Quan tanque els ulls, em venen records a caramull, de cadascun de vosaltres, xiquets i xiquetes, pares i mares, i de cadascuna de les companyes que ara tant estranye. Bon dia! Bon dia! Es deien sense pensar i sense adonar-nos de com n'érem d'afortunats. D'anar a l'escola, d'anar al parc, d'estar amb els amics i de jugar i córrer sense confins. I de sobte no hi ha res més que aquestes quatre parets? D'això res. Tot continua en el seu lloc i encara que no ho veiem, tot és i està o no recordem. Però un virus aterridor està causant molt de dolor. I per això el que més importa ara és tancar-li la porta. Per les persones que estan patint i per les persones que els estan guarint. I és que, si es quedem a casa tancats i el Vicent no es veu ni ací ni allà, ben prompte se n'anirà i tornarà a la llibertat. I què és la llibertat? Un anhel fet paraula que ens empeny sempre a buscar-la o a enyorar-la. I quan queda per a recuperar-la? Pot ser dies, setmanes o mesos, no ho sabem. La bestiola és molt potent i per a guanyar-la necessitarem molt de temps. El que sí que sabem és que quan tot acabe, tot serà igual i alhora diferent, tant en el món com dins de la nostra ment. Farem més llargues les abraçades, els colors seran més intensos, les rialles més brillants i la vida de segur més conscient, senzilla i emocionant. Una abraçada ben forta, xiquetes i xiquets, i un últim vers entre un enyor immens. Recordeu que si no ens podem veure o tocar, sempre, sempre ho podrem imaginar. I jo, avui, vull que imaginar-me xafant descalça a l'arena, corrent cap a la mar i abraçant-vos aborronada entre onada i onada.